Hola. Hola. ¿Qué tal? Bueno. ¿Me das un palito? Sí. ¿Qué tal tot, tio? Bien. ¿A ti? Bé, tia, me sembla que la setmana que ve faig 7 mesos amb l'Àlex. Sí, ja. Sí, per lo que me dura, tio. També. I bueno, la veritat és que, no sé, potser podria intentar algun més, saps? Perquè, bueno... Home, tens 16 anys, jo crec que està bé. I què faig? Pues follar-te. Va, tia. Què fem? Bueno, a veure, el primer de tot, tio. Vale, sí, saps què ho he fet? És tan guapo, tio. Bueno, no sé. Ja estic veritat, però tia, saps que cada 17 me ve la regla? Que sempre ho comentem, perquè l'Ari sempre dice... Doncs no... O sigui, por tu 10 días. Supongo que seran els... Sí, tranquil·la perquè servien els nervis. No sé, també ho van fer protecció, sense que no va passar res, tio. Soc sudat, tio, va, anem. Hola. Sí, digues. Bueno, donde siempre, podem quedar on sempre. Passa algú? Al Chili, vale? No passa res greu, però... Bueno, és que t'he de veure, t'he d'explicar una cosa. Vale, entesos. A mitja hora. ¿Cómo estás? Doncs bé, bueno, ahí vamos. ¿Cómo que ahí vamos? Te'n recordes que fa un temps no em baixava la regla? Sí, els nervis. Sí, bueno, pues pensava que eren els nervis i no. Bueno, estic embarassada. Me sembla que de 2 mesos em va dir. Penso tirar endavant. Què dius? Sí. És que sí, ho tinc superclar. I els teus pares, què? No saben? A veure, la meva mare em recolza. Bueno, ho acabarà fent perquè, joder, al final, tio... Al meu pare no li he dit, perquè de tanta confiança que han tingut en aquest tema per dir-m'ho i perquè a casa sempre s'ha parlat d'aquesta cosa i que ara no els hi hagi dit, doncs potser, no sé, falta de confiança potser cap a ells pensaran. Llavors, l'Àlex suposo que també em recolzarà en això. Espero, perquè la putada que t'acaba de fer... Ja, bueno. Però... tiraré endavant, suposo. És que se t'ha acabat el brot. Mira, Sí, què està passant? Tia, què passa? Res, tranquil.